I és que el patrimoni històric és l'ADN de les ciutats. És l'empremta d'un passat sense el que no haguera pogut existir este present. El futur tampoc, per tant, es pot escriure sense preservar els llocs en les ciutats cresqueren i sobretot on viviren. És el cas de l'antic mercat municipal de Burjassot, que ara es vol recuperar per a la societat local. Era l'any 1892 quan l'alcalde de Burjassot, Ignacio Pons, encargava la construcció d'una estructura on es reunien els comerciants per a vendre els seus productes. Allò es va convertir en el mercat municipal fins que els venedors es traslladaren a un altre edifici ara fa 5 anys. On venien els llauraors, els productors de productes del camp a vendre i el que en Burjassot se coneix com el mercat tradicional, el mercat de tota la vida. Al llarg dels anys s'ha anat suposant el que són la infraestructura i la tècnica del ferro i de la fusta per a cobrir-lo i per a donar-li l'ambient de mercat. La crisi va fer que el projecte inicial de rehabilitació integral es quedara sense fer, però el deteriorament de l'edifici va portar a l'actual equip de govern a fer una actuació parcial. Estem ara rehabilitant-lo en una xicoteta neteja de cara, el que dona 300.000 euros perquè l'obra és de certa envergadura. La idea és que tinga usos vinculats a altres àrees, però sempre també en una vessant comercial. Mai pot perdre la vessant comercial, que és la que dona peu i origen a lo que és el mercat i la plaça en si. Entre les singularitats d'aquest edifici està la seva estructura, ja que envoltant de ser metàl·lica, com era habitual al segle XIX, esta és de fusta. Tiene una estructura característica de la época del movimiento industrial, de finales del siglo XIX, ejecutados con perfiles metálicos. La singularidad de este edificio es que tiene el mismo sistema, pero realizado en madera, que es lo que lo hace un poco más singular o más único. L'objectiu és recuperar tota l'estructura original que mantinga l'encant amb el que va ser construït i que algun dia els comerciants tornen a la que sempre ha sigut la seva casa.